Bona nit, què tal? Diuen que rectificar és de savis, que allà on ens equivoquem aprenem i aquesta sèrie de coses, no? Jo com a bona mestra penso que estem per aquí, estem per aprendre i quan ens hem equivocat rectifiquem i tornem a començar. Doncs jo fa una setmana o així vaig fer un vídeo sobre el meu armari d'hivern, que ja tenia moltes coses que no m'abrigaven prou i vaig decidir fer el meu armari de l'hivern. I l'he tingut aquesta setmana, m'he posat coses i avui he començat a fer una altra depuració de les tantes meves, no? He mirat els calaixos, he canviat coses de lloc que no m'eren pràctiques i al final, se m'ha anat obrint. És allò, quan fas una cosa, després et venen al cap moltes més, no? I comences a donar-li voltes. Al final he decidit posar ordre. No sé, serà la 15ª vegada que poso ordre. Però jo m'ho prenc així perquè jo estic aprenent. I si faig aquest vídeo és per totes aquelles persones que volen fer-ho, que m'ho han dit, que volen fer-ho, que no saben per on començar, que no els hi surt bé, que el que fan no els hi resulta còmode o pràctic. I per això ho faig, perquè veieu que a mi també em passa. Vull dir, normal, això ens pot passar a tothom, Totes aquestes persones que hi ha per la xarxa que són perfectes en l'ordre i que tot és perfecte, jo a vegades no m'ho acabo de creure. Ho he comprovat que no és tan fàcil. Quan un comença a depurar i comença a organitzar, no és tan fàcil. Per tant, tornem-hi amb el meu armari. Dintre de l'armari d'hivern, com ja us vaig dir, tinc les 3 samarretes que són de tirants, que estan dintre del que diuen a l'armari bàsic, perquè això et serveix per posar-lo a sota d'una peça més d'abric, de color beix, un negre, i ara aquesta és la nova adquisició perquè me l'he comprat per Nadal. Té un brilli i aquest me l'he comprat per o cap d'any o la nit de Nadal, encara no he decidit. Però un dels 2 dies me'l posaré. Una vegada tenim això, tenim un vestit llarg, que és finet també, però és d'aquells vestits que tant a sota es pot posar una samarreta d'aquelles, que jo m'he comprat un conjunt que és tèrmic, amb pantaló i samarreta. El que vol dir que quan vas vestida d'aquesta manera, amb botes i tal, tu a sota pots anar vestida amb algo tèrmic i llavors ja no tens fred. I a sobre d'això encara li pots posar alguna cosa. Aquest vestit és útil. Al igual que la faldilla. Faldilla també, a mi m'agrada molt aquesta faldilla i també la utilitzo. Després tinc aquest altre vestit negre, és molt recte, és una línia recta completament, no és llarg, aquest és curtet, pel genoll, però amb botes, amb alguna cosa aquí sota, amb un jersei aquí sota, una americana a sobre o una caçadora, fins i tot un jersei, que el tinc que provar, que això ho he vist en algun lloc i haig de provar si va bé. Aquest altre vestit, que també porta un escot molt profund, per tant és per portar amb alguna cosa sota, però també amb botes altes i ben abrigada de sota, és factible. Després tinc aquest que és de punt, que ja l'heu vist, de punt, recte també, amb un cinturó, normalment el porto amb un cinturó, que és de llana, aquest és calentó ja. I després els altres 2 de punt també són aquest blau, que també no és massa llarg, és a mitja cama, però és calentet, de llana, un color blau. Aquest que és el que vaig rescatar del que tenia guardat, que és molt maco perquè porta aquí sota un tul, això està lligat al mateix vestit, sembla que portis 2, i és molt maco, a mi m'agrada molt. També és recte. Llavors els 2 pitxis, un en marró i un en negre. Fins aquí els vestits. Després anem per les bluses. La primera és aquesta negra, que això és la banda de darrere, veus? Porta un tul, és oberta, i per davant és escot a la caixa, de màniga llarga, i amb uns leggings tipus pell, queden molt bonics. Jo tenia uns però que eren superprims, per tant a l'hivern no els podia dur mai. I per tant aquesta samarreta es va quedar com relegada perquè no la podia fer servir.
Llavors, ara que m'he comprat el conjunt tèrmic de sota i em vaig comprar uns leggings de tipus pell, doncs ara la faré servir. Per tant, l'he tret perquè la utilitzaré. I després les altres camises que ja coneixeu, la blanca i l'altra blanca, que són les bàsiques. Això és de l'armari bàsic. Després, en blaus, tenim aquest blau, color gris i rosa. Aquesta és molt bonica. Aquesta també és en blaus. Ja veieu que m'agraden molt d'estampades, Les parts de dalt m'agraden estampades i amb algo, perquè normalment vaig sempre amb pantalons llisos. Aquesta també, que també me la coneixeu. Aquesta, que és amb tons marrons i grisos també. I aquesta, que també és molt maca. Aquesta és de l'any passat. Té una punteta, és una mica estil romàntic. I després la de ratlles. La ratllada. Després de pantalons, doncs tinc les malles, tinc el texà, i tinc el verd i tinc el marró. Aquest és més ample, és més clàssic. Aquest és estret de sota. No arriba a ser un legging, però és ajustadet, però no és un legging. El que porto avui també és com aquest, però en granate. Llavors, els dos xalecos. Em sembla que en català es diu armilla, perdoneu. L'armilla marró i l'armilla gris. Les faldilles de llana, que aquestes estan a punt de desaparèixer perquè ja dic que em costa molt de combinar-me-les i és l'última oportunitat que els hi dono. Les tenia guardades, les he tornat a treure, m'agraden molt, però no sé com combinar-les. Si algú de vosaltres té alguna idea, que m'ho faci saber. Perquè, clar, així i amb la camisa per dintre no m'agraden, amb la camisa per fora no m'agraden. Amb jersei no tinc el jersei adequat, no sé què posar-li. Com he vist alguna idea, les provaré i si no, em sembla que al final se n'aniran del meu armari. I després, com a faldilles, també tinc de polipell i aquesta, que és una mini, però aquesta només la porto amb leggings negres, molt gruixuts, o sigui, amb pantalons. No la porto en mitges perquè és sumament curta, llavors la porto en leggings. Però m'agrada com queda. Llavors tinc una jaqueta blusa, però que no és ni jaqueta ni blusa, perquè no és gruixuda com una jaqueta, i en canvi sembla una jaqueta pel seu tall. No porta botons, i tinc la negra i tinc la beix, amb un frunce aquí. Després tinc dos americanes, que també és una peça que m'agrada molt, però no em sé veure. Sempre que em vesteixo amb això em veig o molt vestida o molt enfarfegada. Bueno, també tenen els dies comptats, perquè si no me les poso, al final les trauré. Llavors, finalment, m'he fet no m'agraden els trajos sastre, no m'agraden. Llavors vaig agafar una jaqueta que ja tenia, que és més curteta, ja veieu, i uns pantalons negres. I amb això em faré com un traje tot sencer, sobretot per ara, per les festes. I després, per últim, el meu abric. L'última adquisició d'abric, que estic encantada perquè abriga molt i queda molt bé, és molt maco. Tot i que és en fondo negre, però aquestes pintetes més claretes, queda molt bé, a mi m'agrada. Això és tot el meu armari. I ja sabeu, els botins negres, els botins vermells i els botins marrons, que són els que porto. Com ja els heu vist en un altre vídeo, no cal que els torni a ensenyar. I a part d'això, ara tinc allà, en el calaix, aquí tinc 37 peces més el que porto. Dec estar sobre les 50, no he comptat, però dec estar sobre les 50, que era el que jo de fa molt temps volia aconseguir. Que amb 50 peces, aproximadament, no ve d'una, però amb 50 peces, vestir-me gran part de l'any, perquè l'hivern... I fins aquí el vídeo d'avui. Jo espero que us hagi agradat i que em perdoneu la insistència, però ho he fet amb l'ànim de poder ajudar a algú
que es trobi, en el meu cas, que li sigui molt difícil fer el seu armari, doncs aquí té un exemple que li pot ajudar. I que no tingui por, que faci, que refaci, que tregui, que posi, fins que trobi el que li és útil, que és el més important, que sigui útil, que sigui pràctic i que ens doni tranquil·litat. Amics, fins un altre dia. Adeu!